Del 15 al 30 de gener es va celebrar a Vallirana la Festa Major d'Hivern, Sant Sebastià. Activitats per a totes les edats i gustos que en aquest reportatge en recollim les més destacades. Coneguda com a Polvorí, Cova dels Champinyons, el refugi o la seu d'aigües de Vallirana, la visita guiada a aquest indret el dissabte 23 al matí va desbordar les previsions inicials. Unes 150 persones van poder realitzar aquesta visita guiada organitzada per l'Associació Amics de Vallirana i amb col·laboració d'Aqualia i l'Ajuntament de Vallirana. El recorregut per l'interior de la mina pretenia mostrar als visitants les tècniques emprades per a la seva construcció i la funcionalitat de la mateixa al llarg de la seva història, que, com hem esmentat, va ser diversa. És una formació geològica que... I és per això que a Vallirana hi ha el Centre d'Interpretació de l'Espeleologia. En sortir del recinte, un petit esmorzar esperava els visitants. A les noves pistes de petanca situades al costat de l'Institut Vall d'Arús, des de ben d'hora s'hi disputava un obert de petanca organitzat pel Vallirana Club Petanca, que va reunir més de 70 participants. Els primers classificats de la general van ser Xumi, Carolina i Elisa. En segona posició hi trobàvem el Pedro Motos, Canó i Juan Martínez. Els premis de consolació van anar a parar per Jonathan Luque, Maria Ángeles de la Osa i Florencio en primer lloc i per Ventura Puertas, Rosa Soriano i Rosa Santamán en segona posició. A part d'aquests quatre premis es van realitzar dues repesques de la categoria general i dues dels premis de consolació. Diumenge al matí, al complex esportiu municipal s'hi va disputar un duel·ló de 1.000 metres de cursa i 50 metres de natació. Enguany, el Club Natació Vallirana va voler recuperar el bany de Sant Sebastià després de 7 anys. Amb una temperatura de l'aigua de 10 graus, calia no pensar-s'ho gaire abans de tirar-se dins. En finalitzar la prova, es va fer l'entrega de trofeus que donaria com a guanyadors a Albert Castaño a la categoria masculina, a Gina Conesa a la femenina i Fernando Pérez a la categoria infantil. Pues al principi pues he començat lent perquè m'ha costat molt. I després pues, he corregut, pues, he apretat una mica la pujada i després m'he tirat a l'aigua sense pensar. I després pues, m'he ofegat una mica, però m'he agafat a la paret i he continuat nedant. En acabar el duel·ló a les instal·lacions cobertes del complex esportiu tenia lloc la 7a Copa Familiar de Sant Sebastià, que va consistir en relleus de natació per famílies de 4 per 25 metres.
Una de les novetats de la Festa Major de Sant Sebastià d'aquest any va ser el Babel Futbol, que va tenir lloc també diumenge al Poliesportiu Municipal i que va tenir més de 100 inscrits formant 14 equips. Hem estat aquí jugant durant 30 minuts, ells 30, nosaltres 15, hem anat una miqueta més tard, però vaja, ha estat brutal l'experiència realment, no esperàvem com era perquè ho veus a fora i dius, uau, no? I clar, al final hem estat una mica allà entre que ens empujàvem els companys i tal, i jugant a futbol. Ha estat molt divertit, realment, jo penso que ens ho hem passat molt bé, al final estàvem suant allà, que estàvem fent una mica el parabrises per treure'ns, perquè feia molta calor realment, hem vingut tots superabrigats i al final estàvem passant molta calor. Però vaja, l'experiència ha estat superbé, ens ho hem passat francament bé, aquests companys de bioquímiques, però vaja, realment l'experiència ha estat molt divertida i jo penso que és molt recomanable, la veritat. Només cal veure les imatges per adonar-se'n que el futbol només era l'excusa i que el que realment importava era passar-s'ho bé, saltant, empentant i botant, intentant d'alguna manera fer caure l'oponent. La colla del Drac a Pucaleus tampoc va voler perdre's al matí i va estrenar un mural perquè els més menuts s'hi puguin fer fotografies. A les 12 del migdia, la geganta Pepeta va donar la rebuda als assistents de l'Hora del Conte al patronat parroquial. Música i ball abans d'entrar, que va animar a tots els assistents. A les 6 de la tarda, el Casino Vallirenenc s'omplia de gom a gom per veure la darrera obra del grup de teatre del Casino Vallirenenc. Més de 360 persones van gaudir amb l'obra Per cert, estarem sols, oi? Una comèdia d'embolics escrita i dirigida per Carles Cavilla. Rialles i aplaudiments es barrejaven contínuament durant les dues hores de l'espectacle que va deixar força satisfet als assistents. D'aquesta manera, el grup de teatre s'acomiadava fins al proper abril i la Festa Major de Sant Sebastià fins a l'any vinent.